Hola, Lutres! Soc la Tracy Hunt i avui farem pintures rupestres que desapareixen. Prepareu el vostre lab i comencem! Per fer l'experiment necessitarem una cartolina, un parell de cercles de cotó, un parell de bastonets d'orelles, detergent en pols, suc de llimona, cúrcuma en pols, una mica d'aigua, 2 culleretes. Primer afegirem una mica d'aigua a la cúrcuma, remenem que ens quedi una mica pastós. Afegim una mica d'aigua al detergent en pols i remenem. Si no voleu tacar gaire perquè la cúrcuma tenyeix moltíssim, podeu protegir la zona, per exemple, amb unes estovalles impermeables. Amb la nostra cartolina agafem el cotó i toquem el cotó a la cúrcuma i pintem tota la cartolina. Fantàstic, quan ja tinguem la cartolina taronja. Amb els bastonets de les orelles començarem dibuixant el detergent amb aigua i observarem què passa. I si ens equivoquem, agafem la llimona i observeu què passa. Podem esborrar el dibuix. I sabeu què? Descobriment recent, hem trobat una tomba d'una dona de la prehistòria caçadora. I com ho saben? Perquè la van enterrar amb les seves armes. Això vol dir que les dones a la prehistòria també caçaven. Ho expliquen a un programa de l'Infoca. Us deixo el link a la bio. Què creieu que ha passat? Us llegeixo. No oblideu de donar-li like i de seguir-me per veure més experiments. Xus, Lutres!